es dona la circumstància que la meva àvia va ser la portera del Parc Güell durant uns 40 anys, més de 40 anys. Jo vaig néixer l'any 62 i a mi sempre em deien a casa que la cigonya m'havia deixat a dalt de la casa del guarda, a l'últim terrat. Això ja et marca una mica, no? Em vaig criar en aquesta casa que Gaudí va dissenyar com una mica recordant el conte de Hansel i Gretel, i suposo que creix en aquest entorn d'influir. D'aquesta manera, Gabriel Picard explica com creu que va arribar a dedicar-se a la pintura, a la seva professió actual. Una història que poca gent coneix és que ell i la seva família van viure al Parc Güell, i si alguna vegada ho explica se'l miren incrèduls. Però en aquella època el turístic parc no era gaire conegut, ni per la gent de Barcelona. Era un lloc quasi surrealista. Tenies la banda de la Guàrdia Civil que venia cada matí tocant, com una pel·lícula de Fellini. De quan en quan et venien a fer pel·lícules com les de Fu Manchu, tenies el Christopher Lee passejant per allà. El primer estudi del Gabriel va ser el mateix que tenia Gaudí durant la construcció del parc. D'allà en van sortir els seus primers treballs, que van impressionar els il·lustradors Enric Torres i Pepe González. Amb menys de 20 anys el van convidar al seu estudi i així va introduir-se al mercat americà, fent il·lustracions de portades de llibres on fins i tot el van comparar amb Norman Rockwell. La primera portada que vaig fer pels Estats Units va ser una novel·la de la Pamela Lyndon Travers. Aquella portada va ser, es deia Friend Monkey, va ser un èxit. I jo quan vaig fer aquesta novel·la a l'impressor, jo tenia 23 o 24 anys, no? A l'impressor es pensava que era un original del Norman Rockwell. El Gabriel va canviar la il·lustració per la pintura realista figurativa, amb què s'ha fet un nom a nivell internacional. Des del seu actual estudi davant el parc, recorda amb nostàlgia quan amb un llapis sempre a sobre corria de petit pel pati de casa seva. Ara, ple de turistes que admiren una obra en aquells temps poc coneguda.